La felicitat per a mi és un estat en què jo em sento lliure i depèn per mi, doncs, et diria, des d'un bon llibre a fer el que realment m'agrada, fora d'aquí i dins d'aquí també. Doncs ara penso en, per exemple, quan era petit i anava a dormir, doncs els meus pares sempre m'explicaven un conte i recordo aquell moment amb molta felicitat. També als anys de la uni, en què realment vaig poder estudiar el que m'agradava, vaig venir a viure a Barcelona, m'ho vaig passar molt bé i, bueno, i també quan llegeixo i escric penso que és una manera d'estar feliç, la veritat. Doncs una vivència important de la meva vida va ser que quan vaig acabar segon de batxillerat vaig deixar el meu poble, jo sóc d'un poble del Delta de l'Ebre i vaig venir a viure a Barcelona. Aleshores, crec que això és important per a mi perquè al llarg de 18 anys de la meva vida havia viscut en un poble que no és perquè els pobles hagin de ser de mentalitat tancada, però és veritat que vaig créixer en un context una mica opressor, d'alguna manera, i el fet de venir a viure a Barcelona doncs, em va permetre conèixer molta gent bueno, que veu la vida igual que jo o que li agraden les mateixes coses que a mi i aleshores això em va, relacionat amb la felicitat, em va permetre ser molt feliç. I una altra vivència molt guai justament va passar al cap de setmana abans que jo comencés a treballar a l'IPSI i és que vaig guanyar un premi literari per una novel·la que havia escrit en què justament parlava de la meva vida i lo guai va ser doncs, parlar de mi sense que la gent sabés que era jo, no? És a dir, em vaig parlar de la meva infantesa i de com veig les coses. Sí, sí que sóc més feliç ara, però d'alguna manera és estrany, però sí que trobo faltar al poble quan fa molt que no hi torno. Però perquè allà hi tinc la família, també hi ha alguns amics i la natura també. És a dir, per mi és una mica important i aquí a Barcelona trobo falta això. Però, òbviament, tota la resta surto guanyant aquí. Bastant feliç. Li posaria 9, un 9, perquè sempre es pot ser una mica més feliç. Sí, les feines són importants, per això jo crec que és important dedicar-nos a allò que ens agrada i ser profe és el meu primer any, aleshores estic veient que realment m'agrada perquè puc aportar coses noves, diferents, però alhora és veritat que és molta més feina de la que em podia arribar a imaginar. Sí, no fa tant que jo estava al seu lloc i evidentment una etapa com batxillerat comporta estrès i molta pressió en un moment en què justament esteu creixent, us esteu descobrint i tot això et xoca, aleshores entenc que sí. Sí, sí, però he de dir que ha canviat tot molt. És a dir, penso que quan jo era adolescent um, no hi havia tanta diversitat com ara i ser diferent, doncs o sigui, la gent no et mira de dues maneres, et mira amb pena perquè ets diferent o et mira amb un cert odi, podríem dir. Aleshores, ara penso que aquesta diversitat està molt més acceptada i sí que és veritat que sempre hi haurà dos pols en la gent que ho mirarà amb odi i la gent que ho mirarà amb acceptació, però no hi ha tanta violència, o si més no, no percebo tanta violència a l'escola com quan jo era adolescent. Bé, jo crec que
sou molt més oberts de ment, la qual cosa penso que és molt positiva perquè si veieu algú diferent normalment no el mireu amb estranyesa. I sí que penso que també hi ha una certa, això ja relacionat amb els estudis, hi ha una certa manca de potser d'interès, de dir, vale, doncs m'interessa això, doncs vaig a tope amb això. Però crec que com que us hem de formar no només en estudis sinó també en com ser com a persones, crec que no estem fent malament les coses. Penso que és important que sigueu respectuosos i que accepteu que cadascú sigui com vulgui ser. Aviam, crec que és important des de l'escola, és a dir, si parlo jo com a profe, doncs que les classes de llengua i literatura no només siguin classes de llengua i literatura, sinó que a través de la literatura doncs, es puguin ensenyar uns valors, que es pugui parlar de la violència cap a les dones, que es pugui parlar de l'homosexualitat, que es puguin parlar de moltes coses i aleshores treballar-ho amb la més absoluta normalitat, perquè és la manera de canviar el sistema. Penso que amb petites accions doncs podem provocar alguns canvis i també perquè penso que els col·lectius diversos, d'alguna manera, dels quals normalment no es parla, si jo parlo de les dones, si jo parlo dels homosexuals, si jo parlo del maltractament cap als animals, doncs és una manera de que vosaltres veieu les problemàtiques d'avui en dia.